Bon dia de nou, us dono la benvinguda a Aprèn Català Online. Ja sabem les lletres, hem explicat l'alfabet i ara repassarem l'alfabet o abecedari amb paraules comunes inaugurades per cadascuna d'aquestes lletres. Et convido a gaudir com sona el teu català repetint amb mi totes les lletres i cada paraula. Som-hi! A, avantbraç. E, espatlla. I, intestí. O, os. U, úter. Anem amb les consonants. B, braç. C, cap. C trencada. So. D, dent. F, fel. G, galta. H, húmer. J, Joan. K, kebab. L, làmpada. N, nas. P, palmell. Q, queixal. R, radi. S, sacre. T, taló. B baixa, vas. B doble, wakame. X, xarpa. Y, ya. Z, ziga-zaga. D'acord? Ja hem pronunciat totes les paraules. Encara que no sapigueu què signifiquen, per ara no és important. És molt més important que practiqueu la vostra expressió oral, com sona el vostre català. Abans de veure escrita una paraula, us recomano pronunciar-la 4 vegades. Fins i tot abans de buscar què significa, també. Primer pronunciar i després ja buscarem què significa. Ens veiem al proper capítol. A reveure!